Bé, bona nit a tothom. Com sempre, per a fer les valoracions després del ple, doncs dir que avui hem tingut un ple una mica distret, on hi ha hagut una barreja de temes d'actualitat municipal o del funcionament del dia a dia i després també temes més polítics i, per tant, sensibles. I bueno, els temes municipals han tractat pràcticament, bueno, han estat aprovats pràcticament per unanimitat, excepte el tema econòmic, que el tema econòmic, doncs, bueno, ja ho hem explicat nosaltres, de que el nostre posicionament normalment és d'abstenció perquè no compartim al 100% la filosofia que hi ha detrás dels pressupostos i creiem que avui, doncs, en el tema, per exemple, del mobiliari per als nous serveis socials de l'antic ajuntament, doncs ens donen la raó de que el pressupost, quan se va confeccionar, doncs no es van tindre en compte totalment les circumstàncies o les partides més socials i que, bueno, doncs nosaltres no mos cansarem de demanar que s'han de dotar de partides més justes i més quantioses i per això, doncs, avui hem donat suport en este punt perquè considerem que és necessari per a la població i per tant també, doncs, és al final també és una esmena als pressupostos que va fer l'equip de govern per aquesta manca de previsió. Però bueno, feta aquesta crítica política, doncs després a mi sí que el que m'agradaria remarcar és que hi ha una cosa molt curiosa, que és que, per exemple, en el que són les qüestions polítiques, normalment sempre hi ha una divergència entre l'equip de govern d'Esquerra i el PDeCAT, l'antiga Convergència, i el que és el senyor Llopis, l'antic regidor del PP i Plataforma per Catalunya, que solen en temes polítics, temes més ideològics, no votar el mateix, però en canvi en les qüestions econòmiques sempre acaben, doncs, donant el suport i votant en el mateix sentit. Bé, cada un que tragui les seues conclusions del que vol dir o no vol dir això. En tot cas, doncs, és això de dir que en segons quines coses, doncs, possiblement tampoc hi ha tantes diferències entre estos partits i desgraciadament, doncs, en matèria econòmica ho veiem, perquè al final tots estos partits, no a nivell de roquetes, sinó a nivell superior, doncs, són partits que apliquen retallades i que practiquen, doncs, això, polítiques no massa favorables a les opcions més socials o que representen més el dia a dia de la gent. I bueno, crec que també al proper ple ne podrem parlar, perquè bueno, crec que ja puc avançar que per al proper ple, doncs, una de les mocions que nosaltres presentarem serà una moció de defensa de la renda garantida de ciutadania, que desgraciadament, a pesar d'haver-la aprovat el Parlament, pues està incomplint i va sortir a la premsa la seva aplicació i això, pues, ho podrem posar damunt la taula. I bé, fet això, pues, dir també en el tema polític, pues, bueno, hi ha hagut dues mocions de contingut polític, una per a donar suport al model d'immersió lingüística, que creiem que l'educació és una cosa en la que no s'hauria de jugar ni mercadejar, que hauria de ser objecte de grans consensos i desgraciadament no ho és, perquè al final l'educació també és una manera de control social, d'adoctrinar, i també és una cosa molt important perquè a través de l'educació moltes vegades i a llarg termini és com se poden aconseguir reduir més les desigualtats socials, és a dir, normalment una societat que té un nivell d'educació més alt vol dir que és una societat menys desigual, és a dir, més igualitària, i desgraciadament en este país, sigui Catalunya o sigui Espanya, veiem que anem al contrari. Anem a una societat cada vegada més desigual, més polaritzada entre rics i pobres, i el model educatiu, doncs, no queda al marge perquè és una peça clau. I la reforma educativa que va fer el PP, doncs, va en este sentit de marginar l'escola pública en favor de la concertada i de la privada, que és la que segrega i la que aplica, doncs, bueno, criteris que no són igualitaris, i la llengua, doncs, és un mecanisme més per a també amagar al final el tema este que són les retallades en educació i el model cap on anem, i això creiem que arriba a un punt que ja és inadmissible i ens hem de plantar. I després, doncs, l'altra moció que hi havia de contingut més polític, doncs, era el tema de la retirada dels monuments o de les plaques o de la simbologia franquista als edificis no públics, que també, doncs, bueno, ningú s'ha d'espantar per dir o reconèixer
de que hi ha una llei que obliga a la retirada. Per tant, complir la llei vol dir retirar estos símbols i també a la vegada pues és un acte de dignificació de les víctimes del franquisme i sobretot de reconeixement de que estem en un sistema o volem estar en un sistema democràtic i no en una dictadura que no és bo. No és bo que la recordem, ni que se'n faci apologia, ni que es banalitzi tampoc. Per tant, cada cosa s'ha de posar al seu lloc i en un sistema democràtic és inadmissible la presència de símbols franquistes, de símbols dictatorials, que això pues, a les democràcies avançades d'Europa és una qüestió que és impensable que passi i desgraciadament pues, aquí, fruit d'una transició que es va fer com se va poder, pues, això no passa. I bé, fetes aquestes declaracions, sí que també tampoc m'agradaria deixar de valorar els fets que estan passant aquests últims dies i que jo entenc que generen molt de malestar i molta preocupació a molta gent. Crec que el que està passant és totalment injust, que les persones, els polítics que han detingut i que estan a la presó o que estan en busca i captura no se'ls ha de donar aquest tracte. Podrem tindre moltes discrepàncies i pensar que han fet coses molt mal fetes perquè les han fet, però això no justifica el tracte este vexatori i intimidatori de que se'ls ha de tancar a la presó i de que s'han de passar tant molts anys a la presó, perquè crec que tampoc n'hi ha per a tant des d'aquest punt de vista. Comparteixo les crítiques que es fan de que no es pot apreciar el delicte de rebel·lió i per tant el que demano també és una mica de serenitat, calma i sobretot que la gent, evidentment, que s'ha de protestar i s'ha de manifestar i hem de fer presents el nostre malestar, però sobretot això s'ha de fer en el cap fred i no a cop calent, que desgraciadament sembla que són les actituds que veiem que més presència davant la impotència que genera, perquè al final l'únic que es busca és provocar que hi hagin situacions violentes per a possiblement encara reprimir més. I per tant, és això, s'ha de ser molt intel·ligent i sobretot actuar en lo cap fred i sobretot això, resistència pacífica, la política o la protesta de la no violència. I crec que, a veure, estem en un moment molt complicat, però s'han de fer els esforços per a sumar i no restar i mirar d'entre tots pues, poder redreçar aquesta situació que és molt complicada i crec que almenys el que és el municipi de Roquetes hem de fer aquest esforç i hem de procurar que el que és la cohesió i la convivència social i pacífica pues, no es perdi i crec que no es perdrà perquè la gent de Roquetes és lo suficientment intel·ligent per a no caure en lo parany. I bé, finalment pues, ja és això, desitjar unes bones vacances de Setmana Santa, unes bones Pasques a tothom, a qui sigui més religiós i a qui no ho sigui tant, que tothom, pues això, que disfruti d'estos dies el millor possible, en família, tots sols, de viatge, en amics, en parella, i l'important és això, que tothom que intenti passar-s'ho bé i el més feliç possible i, bueno, i a recarregar forces perquè venen temps que siguin moguts. Moltes gràcies i bona nit.